les de CCA, de l'Escola Verge de la Salut, Fundació Narcís Jovany, de Sant Feliu de Llobregat. Vam decidir fer una ràdio digital perquè ens van cridar l'atenció. Tenim diferents apartats allà dalt, com per exemple notícies, música, pel·lícules, treballs de classe, llibres i més. I ara us presentarem el nostre blog. La nostra empresa és d'àlbums digitals. Ens diem Fotomail, foto perquè fem fotos, mail de M de Mireia, E d'Eric i L de Lucía i Lucía. El nostre lema és fins a la lluna arribem si ho demanen els nostres clients. La nostra aplicació consisteix en els encablatges, però seria per al Baix Llobregat o Independent, perquè el territori de Catalunya és molt gran i no només ens centraríem en el Baix Llobregat perquè hi ha moltes platges. Després, podria ser per qualsevol usuari, d'edat i sexe i aficions, perquè tothom hi ha d'anar a la platja. També ens podeu trobar a la nostra Twitter, que ens diem PowerLineNo, Facebook SIDESI, i tenim també un blog que era per introduir el nostre projecte, que es diu PowerBabs, i una web que és com una promoció. Som el grup de l'Institut IES Olorda i us presentarem el nostre projecte que hem fet per a rellotge de Salma. Són rellotges d'alta gama i n'hi ha tres grups. L'infantil, que és de 6 a 13 anys, els joves de 14 a 30 anys i els adults a partir dels 30 anys. Aquesta sèrie de clients doncs, podrà contactar amb nosaltres a través de les redes socials, perquè tenim una pàgina web i tenim doncs, pàgines a Instagram, a Facebook i a Twitter. I a part d'això també ens podran veure per anuncis televisius. Bon dia, som un grup d'alumnes de CCB de l'Escola Verge de la Salut i hem creat aquest blog on podràs trobar milers de productes personalitzables i sobretot alumnes digitals. Nosaltres ens diem Traveling Flash, Travel de viatge i Flash, del flash de la càmera. I que, bueno, com podeu veure, aquest és el nostre logo de l'empresa. El logo que tindríem seria que, amb el mou l'escalet, seria la discoteca dels anys 80. Després passem al segment de clients, que està dirigit a persones majors de 18 anys o bueno, 25 també ens van plantejar. El principal àrea clau seria el distribuïdor de les begudes i els aliments, que sense ell no seria possible. Bon dia. Bueno, nosaltres hem creat com una petita empresa de programació d'apps que es diu Crazy Kids. Nosaltres hem creat una app que serveixi per buscar plans per què fer aquesta nit. Són el nostre títol, que és Watch Night, que és Vaya Noche. Resumint, One. Després us ensenyaré el logo, que és aquest, que els hem demanat als nostres alumnes de tercer ESO de l'Escola Mestral. Aquesta seria la plantea principal, al qual podem observar totes les festes que hi ha a prop nostre i que estan a disposició de qualsevol persona. Per concluir, aquest estiu jo em vaig a Austràlia, a París, per 5 euros entorn d'hora de descompte i després aniré ja al bar a fer-me alguna cosa. Us he de parlar, però aquí aquesta nit i farem alguna cosa. La veritat, per ser el primer, un prova pilot, fantàstic. Enhorabona a tots els professors implicats perquè m'ho he ficat fins al fons.